Alguns objectes quotidians, com aquesta llauna, són petites obres d'enginyeria. Normalment no ens fixem en aquests herois ocults que utilitzem dia a dia, però per construir-los calen anys d'investigació i treball. Per exemple, Peter Duran va inventar una cosa semblant a aquesta llauna de conserva l'any 1810. Anem a imaginar com va ser el procés. Un objecte pot néixer de maneres molt diferents. De vegades, la idea està davant nostra i només hem d'observar. Per exemple, aquest moviment tan bàsic va servir d'inspiració per inventar el bolígraf. Però tornem a la llauna de conserva. La idea va sorgir del propòsit de millorar l'objecte que ja existia per conservar aliments de forma duradora. L'ampolla de vidre segellada hermèticament. Com veieu, l'ampolla tenia un problema molt important per resoldre. Per crear un nou objecte que millorés l'ampolla de vidre era fonamental escollir bé els materials. La tela no, que és porosa. El paper és poc resistent. La ceràmica és fràgil i una goma és elàstica. Aquí el tenim. Al final, Peter Duran va escollir aquest material. Darrere de cada objecte, per molt insignificant que ens sembli, hi ha uns principis científics elaborats. Per crear les primeres llaunes a conserva, es va treballar la relació entre la forma i el volum, i finalment es va optar pel cilindre. Es van afegir unes protuberàncies per donar-li més rigidesa i unes vores a la part superior i inferior per millorar l'apilat. L'objecte està a punt de ser fabricat. És important que es pugui produir en sèrie amb materials econòmics. També s'ha de poder emmagatzemar i transportar fàcilment. Ja veieu que no és fàcil crear un heroi ocult, i molt menys que es converteixi en part de la nostra vida.